És el primer any que fem un acte tots junts, que és el que realment ens feia il·lusió, reunir-nos totes les etapes per col·laborar i cooperar en un dia tan significatiu com avui. Però nosaltres sempre ens hem unit al DENIP. El que passa és que al ser tres edificis diferents, tres etapes diferents, sempre ho fèiem doncs, amb l'etapa que ens tocava. Però sempre havíem col·laborat en aquest dia. Es commemora el 30 de gener perquè se celebra la mort de Gandhi. I com és un emblema tan significatiu per la pau, com és un personatge tan conegut i emblemàtic, nosaltres ens sumem a això, tal com ho indica el DENIP. L'Escola Sagrat Cor treballa el valor de la pau al llarg de tot l'any, però aquest any ens volíem sumar al DENIP, al Dia Escolar Internacional de la Pau i la No Violència, amb un acte especial. Volíem treballar el que seria pròpiament els actes violents, els conflictes que hi ha arreu del món, sensibilitzant i conscienciant els nostres alumnes. I també volíem fer un acte que estiguéssim tots junts, perquè poques vegades, al ser un centre força gran, podem fer actes que ens uneixin a tots. I havíem pensat treballar els diferents conflictes que hi ha en el món, potser els més petits d'una manera molt més didàctica, d'una manera més lúdica, i els més grans doncs, d'una manera molt més acadèmica, i finalment reunir-nos tots al pati, explicar les feines que hem fet, formar la paraula pau i acabar l'acte amb el We Are The World, que és la cançó que han treballat des de l'assignatura d'anglès. Des de diferents àrees, pot ser de socials, també pot ser d'anglès, inclús a les pròpies tutories, investigant, sobretot en aquests països on hi ha conflictes, i no només en els països on hi ha conflictes, sinó qualsevol situació que impliqui un conflicte on pugui donar-se la violència. Per exemple, hi ha classes que han treballat la homofòbia, d'acord? Llavors, d'aquesta manera, es veu que no s'ha de veure com un conflicte que generi violència, sinó que s'ha de veure el valor de la tolerància, el valor del respecte i, evidentment, el valor de la pau. Al llarg de tot l'any, l'escola té com a valor la pau, entre d'altres, la solidaritat, la tolerància, el respecte. El valor de la pau el treballem des de les pròpies tutories, fent diferents tallers que puguin posar en evidència alguns conflictes que generin violència i com els podem resoldre sense aquesta violència, com per exemple, treballem la mediació a l'escola, perquè una discussió, una baralla, no sigui una llavor de violència, sinó que sigui justament una llavor de diàleg, de pau i de bona entesa. Nosaltres el que ens agradaria sobretot destacar és el treball de sensibilització que fem amb els alumnes. Creiem que és un treball que no pot ser recollit en un sol dia, sinó que ha de ser recollit al llarg de tot l'any, al llarg de totes les etapes, treballant-lo en la mida que sigui necessari, i això ha de ser un valor que cal inculcar per als nois i noies del futur. Yeah.